Bé, crec que és una exposició molt interessant perquè és molt real, perquè et mostra situacions reals de com s'està fent el treball esclau, el treball indigne, el treball sense drets a diversos llocs del món. Però també ens permet entendre que aquí a casa nostra també hi ha espais de treball sense drets. Evidentment, possiblement el que veiem aquí és situacions més evidents, més clares, més transparents, però també a casa nostra part d'aquest treball sense drets s'està donant. Crec que és important poder reflexionar, poder veure, poder analitzar-ho, poder comentar i discutir aquestes realitats, bàsicament per evitar que es puguin anar reproduint aquí i també per ajudar a combatir-les allà.